Hi ha sabors que transcendeixen el temps i es converteixen en part del patrimoni afectiu d'un poble. A Picassent, cada mes de juliol, la festivitat de Sant Cristòfor ompli els carrers de devoció, germanor i records compartits. Enmig de les benediccions de vehicles i les celebracions populars destaca un dolç senzill però carregat de simbolisme, els partidets. Aquestes xicotetes peces cruixents, elaborades tradicionalment amb pa dur, sucre, canella i anisets, representen molt més que una recepta d'aprofitament. Són una mostra viva de la cultura popular, un gest d'hospitalitat i una manera de mantindre viva la tradició que, de generació en generació, continua present a cada taula i a cada festa. Amb un sabor que evoca les cuines d'abans, el caliu del forn i l'alegria de compartir, els partidets s'han guanyat un lloc d'honor dins de la memòria gastronòmica de Picassent. La raó és que, sovint, el més humil és també el més estimat. Ingredients: pa dur del dia anterior, preferentment pa de barra o similar, sucre, canella en pols, anisets, tradicionalment negres de sabor intens. Elaboració: parteix un tros de pa per la meitat. Torra-la al forn a 180 graus centígrads durant 10-15 minuts, fins que quede ben sec i cruixent. També es pot fer en una torradora o lleugerament a la paella sense oli. Una vegada torrat i fred, col·loca'l en una safata. Espolvora per damunt una mescla de sucre i canella al gust. Finalment, afegeix uns quants anisets sobre cada peça que li donen el toc aromàtic i tradicional. Els partidets es reparteixen any rere any amb orgull i estima, com una mostra de continuïtat, d'arrelament i d'identitat. Són molt més que un dolç, són part del cor de Picassent.